Escola Sagrada Família. I ells ens parlaran com avança l'esquerda de l'Antàrtida. Què sabeu què és? Una esquerda és, com es diu en castellà, una grieta, que és quan una cosa s'està a punt de trencar. I ara els meus companys i jo us explicarem moltes coses sobre l'esquerda de l'Antàrtida i com avança. Hola, bon dia. Aquest és l'índex, jo faré què és i els meus companys faran la resta. Què és l'Antàrtida? L'Antàrtida és un continent terrestre cobert de gel. Fins i tot... És això l'Antàrtida i nosaltres estem allà dalt. Fins i tot hi ha rius i llacs sota el gel i això es diu subglacial. Aquí veiem unes quantes fotos d'alguns animals que hi ha a l'Antàrtida, com per exemple la balena blava, la morsa i els pingüins. Aigua dolça. El 80% de l'aigua dolça està a l'Antàrtida, que és això blanc. I el 20% a la resta del planeta, que és això. Aquí veiem dues fotos de com és a l'Antàrtida, a l'hivern i a l'estiu. A l'hivern, com fa molt de fred, hi ha molt gel. I a l'estiu segueix havent-hi fred, però fa menys. I això és una petita anècdota. D'aquí és l'Antàrtida. L'Antàrtida, com fa molt de fred, no hi viu gent. Però, en canvi, es considera que és de tots aquests països. Per exemple, Argentina, Xile, Noruega, Austràlia i fins i tot França treu un tros petit de l'Antàrtida. L'Antàrtida és la font d'informació del clima del planeta. Els científics van en barco i extreuen blocs de gel per saber tota la informació del clima. Poden preveure tot el futur i el passat de tot el planeta. Una anècdota és que els científics estan sota el gel treballant i s'han de canviar els guants cada 5 minuts perquè si no se'ls hi congelen i se'ls han de posar en un petit microones. Aquí, què ho sabíeu, això? Aquí podeu veure com exceuen els blocs de gel i això és una foto de per dins el gel, tots aquests colors, cada color és una informació diferent. És molt interessant. I aquí podem veure una mica l'estació, tot. Aquesta és una fotografia vista per satèl·lit de com ha anat evolucionant l'esquerda des del 2010 fins ara. En aquest vídeo, un dron va filmar l'esquerda sobrevolant-la, com podeu veure. Al principi va començar molt ample i avançava lentament, i ara s'ha anat fent més estreta i avança molt ràpid. Si sabeu que és un carril de cotxes, imagineu-vos 25 junts. Això és l'amplada que fa l'esquerda. De llargada fa 97 quilòmetres i de profunditat 533 metres. I només queda 20 quilòmetres perquè s'acabi d'esquerdar del tot. Ara jo us explicaré per què s'està esquerdant l'Antàrtida. Hi ha dos conseqüències. Una és per la formació d'icebergs i per les erupcions dels volcans. Però la més coneguda és pel canvi climàtic i l'efecte hivernacle. Es produeix per culpa dels humans, pel fum, el CO2 que desprenen els vaixells, les fàbriques, les indústries, els cotxes, que no deixa passar a l'energia solar, però l'escalfor que desprèn el sol entra i no pot sortir i cada cop s'escalfa més el planeta. Conseqüències de l'esquerda de l'Antàrtida. Com ja han dit els meus companys, han dit coses del clima i aquest, però també ens han fet una pregunta. Què passarà amb l'esquerda si segueix avançant? Si segueix avançant sense tocar aquesta línia discontinua que han fet dibuixat els científics, doncs es formarà un iceberg. Però si la toca, possiblement es desfarà tot el gel i si el nivell del mar està així, doncs possiblement al cap de 100 anys
pujarà més i zones costaneres com el Delta de l'Ebre estaran inundades, com ja es veu aquí, aquí és actualment i possiblement aquí al cap de 100 anys. I això és com una broma, però és un exemple de que si seguim així això tindrà conseqüències. En aquesta gràfica podem veure com al llarg de 140 anys ha anat pujant el nivell del mar per culpa del desglaç del gel. I aquí hi ha l'augment de la temperatura global de la Terra. Des de fa 140 anys ha pujat un grau, des d'ara. I aquí, ara us explicaré per què directament els rajos al gel no el desfan, sinó és a l'aigua que per sota el desfà. Diguem-ne que el gel té un escut que aguanta molt l'aigua, el fred, però l'aigua no. Llavors l'aigua es calenta molt. I sobretot, com que l'aigua a través de les corrents marines va a l'Equador, que està al centre del món, vale? Torna i desfà el gel per sota perquè està molt calenta. I ara us explicaran en anglès què heu de fer perquè no es desfaci el gel. Però, per si no ho sabíeu, l'anglès és la llengua més utilitzada pels científics. What can we do so that the ice stops melting in the Antarctic? Recycle and save water. Think global, act local. Think global means that you think about the whole world. Act local means that you do small things where you live that can help the planet. Recycle at home. The plastic goes to the yellow bin. The glass goes to the green bin, etc. At school. At school it is really important to be clean, organized and look after your material. Save water. Do not waste water. It's better to take a shower than take a bath. Better to wait until you have lots of dirty clothes to put the washing machine, etc. La bellesa del gel. Nosaltres vam escollir aquest tema perquè és molt actual i el més emocionant és que no sabem com pot acabar. Com podreu veure en aquest vídeo, sortirà que els científics li van posar una càmera al llom d'una balena. Ho veieu? També ens va agradar molt com l'aigua en els tres estats que coneixem, líquid, sòlid i gasós, podria formar un paisatge tan bonic. Mireu que bonic és. Gràcies per la vostra atenció i esperem que els hagi agradat.